Andorra va perdre aquesta jornada també un golaç que va fotre Duc. Sí. Un golaç de falta, mare de Déu senyor. Va perdre Europa 2 contra el Leganés. Segueixen quarts, 14 punts, zona estable que ha començat molt bé Sí. el conjunt andorrà. Després, pel que fa a primera federació, els tres equips van com un tro. Sí, no, el d'Europa és una cosa molt bèstia. Jugant la segona part amb un home menys, Sí. 2-1 van aguantar, a més van marcar un gol quan estaven amb un menys, Jordi Cano, Pelé. Sí. Bé, molt contents per l'Europa perquè estan fenomenals. Sí. Si els haguessin dit que estarien a la jornada 6, Sí, a més amb el líder tenen amb el camp i tot, et dius això, que serien primers i no, ningú s'ho creuria dels escapolats, no s'ho creuria ningú. Tampoc està per creure el que està fent el Sabadell, que van empatar, van perdre l'oportunitat de ser líders, però bueno, segueixen a dalt, 10 punts, un menys que l'Europa, i un menys també que el Nàstic de Tarragona, que s'ha anat entonant ràpid i ja els tornem a tenir un any més allà dalt. Hi havia dubtes amb Luis César, l'entrenador, que hi havia aquests dubtes, que l'afició no va agradar massa el canvi amb Dani Vidal. Hi havia rumors que els últims partits la cosa no estava funcionant, 2 victòries seguides, ja van quarts, veurem a veure què passa amb el Nàstic.